El proper 9 de juny són les eleccions europees i amb els companys d'Easy Languages hem decidit fer un vídeo a cada canal preguntant a la gent què pensen d'Europa i si creuen que el seu vot pot influir per canviar-la. Som-hi! Què és el primer que et ve a la ment si et dic Europa o la Unió Europea? Europa o la Unió Europea? Unitat econòmica? Pobles, diversitat i voluntat d'unió en diversitat. Sí, viatjar, perquè vaig fer l'Interrail i doncs va ser el meu primer contacte amb Europa. Una idea per formar una unitat econòmica, una moneda comú, lliure circulació, i entenc que facilitat d'intercanvi, sobretot a nivell econòmic o de negoci. Comunitat de països, cultures, societats, idiomes, una mica el que diuen, un projecte comú. Però bueno, és una mica el que em vindria al cap. I convivència, al final. Penso en les institucions europees i jo soc mig francesa, mig catalana, llavors és una mica a casa també. Globalització. I si dic Unió Europea? Política. Unió Europea penso en senyors a Brussel·les i senyors a Estrasburg que prenen decisions que després ens afecten, bàsicament. Però també t'he de dir que és una mica confús, a vegades, no? Totes les institucions, el Consell Europeu, no sé què. Llavors, trobo que falta una mica d'informació sobre el tema o que no ens en interessem prou. Fronteres, migració, guerra, en positiu. El que se va prometre que fos Unió de Pobles i al final és Unió d'Estats. Negocis, política, geopolítica. És el continent on visc i amb el que segurament tinc més coses en comú amb els seus habitants des d'un punt de vista cultural, suposo. Estrella, bandera, blau, no sé, Itàlia per algun motiu, mar Mediterrani. És una unió que suposo que es va fer per preservar una certa pau o concòrdia, però que també té els seus punts febles que a mi m'agradaria canviar. Si aquest tema us sembla interessant i voleu parlar sobre això i molts altres temes amb nosaltres, ho podeu fer a Discord, que és la plataforma que utilitzem a Easy Catalan per parlar setmanalment amb els membres de la comunitat. Si us feu membres a través de easycatalan.org/membership, donareu suport al projecte, però a part podreu participar en aquestes xerrades setmanals que organitzem, així com fer servir els exercicis basats en tots els nostres vídeos i, per què no, venir a les activitats que organitzem presencialment a Barcelona i altres llocs. Feu-vos membres a través d'aquest enllaç. Ets sent ciutadana europea? Sí, bastant, sí. Sí, però veient com va la cosa i les derives que estan agafant alguns països, cada cop costa una miqueta més. Però bueno, sí, m'agrada pensar que sí. Sí i no. Sí. Bueno, jo em sento molt d'aquí, no? De casa meva, jo soc d'un poble del Montseny i sempre m'he identificat molt amb casa meva i sí que em sento ciutadana europea, però no crec que hi hagi una unió real. Que sóc catalana. Et sents europea? Sí. Estàs a favor. Jo últimament menys. Però bueno, tampoc em sento ser europeu 100% perquè les condicions que hi ha aquí no són les mateixes que hi ha a Bèlgica, les mateixes que hi ha a Alemanya, les mateixes que hi ha a Itàlia, les mateixes que hi ha a Portugal, en plan... Home, perquè totes les polítiques que s'estan fent a tot arreu i també visc en un altre país, veig que tot arreu va malament, els polítics no ajuden. Segurament no és la meva primera identitat, però sí que, sobretot quan vas a viure fora d'Europa, me refereix, sí que tens com aquest orgull europeu de per jo Europa són els drets socials, per jo Europa són la diversitat de pobles, la diversitat de llengües. Llavors jo sí que m'he sentit identificat amb una Europa federal, amb una Europa que realment respecta tota aquesta pluralitat que existeix. Malauradament sí. M'agradaria més sentir-me mediterrània. Però primer de tot em sento catalana, això segur. Sí, però cada cop menys.
Penso que cada cop la Unió Europea s'allunya molt dintre del que vindria a ser, no Catalunya, sinó Espanya. Crec que entre els joves és una cosa que veiem molt lluny. Suposo que quan em comparo amb altres persones que tenen menys drets que jo, sí. Però no, abans em sento catalana. Com t'imagines Europa en el futur? Diré com me l'imagino i diré com me l'imagino, o com m'agradaria imaginar-la. És a dir, m'imagino l'Europa del futur, per desgràcia, encara dins una Europa d'estats, dins una Europa que no assumeix les contradiccions, dins una Europa que, com ha passat durant anys i anys, torna a caure les austeritats, torna a caure els controls fiscals, de monetaris. Bueno, penso que Europa es mou per forces econòmiques i polítiques. Penso que tot és un interès, no? I penso que en el moment en què deixi d'haver-hi un interès, no? Que penso que és d'aquí poc, penso que tot es dissol molt fàcil, no? Que no hi ha una unió real, sinó que tot és en base a un interès. Llavors estem molt subjectes a com canvia el món, a com funcionen els conflictes, com funciona l'economia, com funciona la política. Doncs fa una mica de por. No sé com serà, però imagino que cada cop compartirem més polítiques i sobretot exteriors, no? Però sembla que ens anem tots a ser més liberals i fa una mica de por l'extrema dreta també. Que és més escura de la dreta encara, polítiques migratòries més severes. Sí, pitjor que ara. No soc molt optimista en aquest sentit. Crec que la Unió Europea en el futur serà més gran, és a dir, crec que entraran països que ara no hi són, la qual cosa podria facilitar que alguns països que tenen conflictes oberts encara tinguessin posicions més conciliadores, però no soc massa optimista de cara a que s'obri a sensibilitats diferents dels interessos dels grans estats que formen part d'ella. Jo crec que també, que com hi ha tanta facilitat, o inclús més, perquè com hi ha molta facilitat que la gent visqui i viatgi a altres països, jo crec que hi haurà menys fronteres i hi haurà molts més estrangers a altres països vivint i ens barrejarem una mica tots. Complicada, és una cosa molt complicada, perquè veient com l'extrema dreta va creixent, que estem per aquí, per allà, amb molta divisió entre ella, crec que serà una situació molt complicada. Però bueno, esperem que solucioni. Ara mateix, des d'una perspectiva així, m'agradaria que fos més controlada, no tant uns per aquí, uns per allà, més una unió. Ja que estem a la Unió Europea, una unió més conjunta, no tant per separat. D'acord, seguint per aquí, com t'agradaria que fos la Unió Europea? Un conjunt polític que es proporcioni sobretot per l'àmbit social, que es preocupés pels europeus i no tant en l'economia ni hem de ser els millors, no. Que es preocupi més per la societat, pels seus habitants, per la millora dels europeus, que és al final el que estem vivint a Europa. Europa està aquí gràcies a nosaltres, que es preocupi per nosaltres. I jo m'agradaria, però, una altra Europa. Jo m'agradaria l'Europa que respecta, per exemple, l'autodeterminació dels seus pobles, que se creu realment un federalisme de baix cap a dalt, que respecta totes les llengües, que genera un estat del benestar fort per tots els seus ciutadans, que respecta els drets LGTBI, els drets de les dones, que fa una transició verda. Llavors, aquesta és l'Europa que jo m'agradaria. Passa que tinc com aquesta sensació de que no serà, de que sembla que no serà. A veure, el meu ideal és com unes legislacions com més unitàries i més així, però com que és complicat per la gent. No sé, m'agradaria com una seguretat social global i coses d'aquestes, però aquesta és la meva utopia i perquè tothom tingui el mateix d'igual el país, saps? No, i només la Unió Europea, no sé, a tot arreu. Més tolerant, potser més inclusiu, però bueno, amb reptes una mica, sobretot el tema d'immigració, que són difícils i ja veiem com s'afronten. Però bueno, m'agradaria pensar que hi podem cabre tots. Més que la Unió Europea, jo crec que com seria el món, no? Crec que anem a pensar més enllà, no? Penso que, per desgràcia, vivim en una societat molt egoista, molt conflictiva en tots els nivells, no? Llavors,
si només ens movem per l'interès econòmic o polític, és molt fàcil crear conflictes, no? Llavors m'agradaria que fos més humà, no? Que fos tot més enllà d'una frontera de jo soc d'aquí, tu ets allà, jo tinc més diners, tu tens menys diners, sinó que poguéssim ser una mica més comunitaris en el sentit estricte de la paraula. Europa hauria de ser un sol govern, o sigui, no tots els governs de tots els països que pensen tots diferents, que hi hauria d'haver un govern europeu i els governs dels països que hi ha ara ser com les autonomies d'ara. Hi hauria d'haver una cosa així, perquè si no ens posarem mai d'acord. Uns fan una cosa, Hongria en fan una altra, aquí hi ha la dreta, aquí hi ha l'esquerra, els immigrants tu te'ls quedes, jo no me'ls... No sé, suposo que hi haguessin unes polítiques migratòries una mica més sanes de les que hi ha actualment. M'agradaria que... O sigui, la Unió Europea es va formar per unes raons i m'agradaria que es respectessin més per les quals es van formar i m'agradaria que seguíssim sent un continent d'acollida i de cultura i si pot ser, doncs, abogar per la pau. Una mica hippie flowers, però... M'agradaria que tingués més en compte les sensibilitats de les minories, especialment de les minories lingüístiques, dels parlants de llengües que no són la llengua principal dels estats que formen part de la Unió Europea. No sé si t'he pensat votar a les pròximes eleccions. No he deixat mai de votar res. A vegades amb la pinça al nas que diuen, però sempre he votat. Sí, i tant. Votar és una important i ja que tenim el nostre dret de vot, s'ha de fer. I sí, la meva idea és votar. Tinc pensat votar, una altra cosa que me'n recordi. No. En general, no voto. Sí. Sí, o sigui, no sé ni quan són, però sí. Per tant, creus que el teu vot pot influir per acostar-nos cap a aquesta Europa que t'imagines? El meu vot no, però el vot col·lectiu i tant. El meu vot només acaba sent un, amb un vot no pots canviar la societat, però amb 14 milions de vots, clar que podem fer-ho. No, perquè el que votes, i a més si votes, per exemple, partits nacionalistes, tenen una representació tan petita i més en el Parlament Europeu que no. Però bueno, tot i així s'ha de votar, això sí, no deixaré de fer-ho. No, jo estic molt desencisada, perquè no serveix massa de res del que votem, perquè després fan el que volen. Vull pensar que sí, o si més no, per lo que semblen aquestes eleccions europees, espero que el meu vot serveixi per frenar l'Europa que sembla que serà. És a dir, voldria que el meu vot intentés frenar una dreta que està pujant amb molta força, i aquí faig una aposta política, però és veritat que no creu en aquesta Europa federal, diversa, plural, de l'estat del benestar, que jo sí que defenso. Llavors, espero que el meu vot a les eleccions europees pugui servir per això. Espero que sí, però sé que la vida real és difícil i que al final els poders adquisitius, el capital, els interessos són uns altres i que van cap allà. Però espero que sí. Que tinc la sensació que formo part d'una minoria, que es vic amb una bombolleta. Això també m'ha passat molt en les eleccions d'aquí, les autonòmiques i les de... Llavors, no gaire, la veritat. No soc gaire optimista. Tinc un gran conflicte intern en el fet que les institucions europees crec que no transpuen la democràcia que haurien de transmetre. Votar en un Parlament Europeu, però després són els estats que decideixen pràcticament tota la comissió, que és el govern real en el final d'Europa, i això me genera molta contradicció, però com a mínim, si tenim un Parlament Europeu que respongui a les demandes que m'imagino d'Europa, poden fer un contrabalanç important. Sí, crec que el vot de tothom, no? Al final té un pes, però bueno, cadascú opinarà el que opinarà. Sí. Igual. Sou optimistes? Sí, sempre. S'ha de ser, no? Una mica, si no... Doncs això és tot per al vídeo d'avui. I ara és el vostre torn. Escriviu als comentaris què en penseu de la Unió Europea i cap on hauria d'anar. Fins al pròxim vídeo. Adeu! La veritat, difícil. Ho trobo complicat. Però si després no votes, doncs tampoc et pots queixar, no? O sigui que almenys votaré i després si veig que no ho aconsegueixo, doncs ja podré queixar amb raó.